És una figura que pot ajudar a millorar el que es fa a les escoles, però la part més important que ha de tirar endavant del sistema educatiu són les mestres i els mestres d'infantil i de primària. Freqüentment se sent parlar de que la deficient formació inicial del professorat és una de les causes principals del fracàs escolar. I crec que aquesta associació és perversa. Un dels aspectes que ha fet que el sistema educatiu funcionés de manera correcta i tirés endavant, malgrat retalls pressupostaris, una indefinició permanent del que la societat vol de l'escola. Si ha sobreviscut, per dir-ho d'alguna manera, una inestabilitat normativa, que tots la coneixem, que ha suposat la promulgació de noves lleis d'educació amb uns terminis de temps cada vegada gairebé de rècord, cada vegada més ràpid, ha sigut tot això gràcies a que el professorat ha entomat la seva feina amb una enorme professionalitat, amb un enorme compromís, i ha tirat del sistema educatiu endavant. No dic que hagi sigut l'únic factor, però sí un dels factors més importants. La formació dels mestres hauria de ser molt més profunda en molts temes que en aquests moments potser pensem que no ho és. Per exemple, en tot el que són doncs, els referents que tenim educatius, vull dir, pensem que hi ha una cultura educativa que no és la que tocaria amb un mestre. Nosaltres considerem que un mestre ha de ser una persona amb una cultura educativa molt àmplia, molt profunda. I moltes vegades veiem que això no és així.